Al ple de l'Ajuntament de Tarragona d'avui s'han presentat diverses mocions i una d'elles és una moció que presentem des de la CUP de Tarragona per tal de facilitar la participació de qualsevol persona de la ciutat als plens, alhora per fer-los a la tarda, per tant que pogués assistir més públic, i alhora que es poguessin retransmetre en streaming, que de fet és l'aplicació d'una moció que es va aprovar fa uns mesos però que de moment encara no hem portat a la pràctica. No caldria explicar què ha passat amb aquesta moció, però ho diem, no s'ha aprovat. No s'ha aprovat que puguin venir entitats a defensar per elles mateixes mocions o formular preguntes in voce, ni tampoc no s'ha aprovat que hi hagin plens monogràfics de manera regular i en què puguin participar persones. Per tant, novament es tanca la porta a la participació en aquesta ciutat i tampoc no s'ha aprovat l'altra moció que hem presentat avui sobre la necessitat de revisar i de tornar a redactar el Pla Local d'Habitatge pels propers 6 anys. No s'ha aprovat aquesta moció, per tant, tenim un Pla Local d'Habitatge que està molt ben redactat, però que no s'està aplicant ni s'està revisant.